Mateu, quan t'entra una cridada que sospitant que és una conducta de crisi suïcida, què trobes que és el més difícil a l'hora de connectar amb el pacient i començar a xerrar amb ell? El més difícil és trobar un camí en comú amb el pacient en aquell primer moment de la cridada. El pacient està en un punt on té un sofriment que li és intolerable i que a més no veu que acabarà. I precisament la nostra feina és intentar posposar aquesta decisió que té d'acabar amb el seu sofriment mitjançant el suïcidi. Per tant, aconseguir caminar amb el pacient, tenint en compte que estem a certa distància i trobar aquest camí comú cap a on volem, és complicat. Júlia, és un poc complicat quan hem de fer aquestes cridades de control o de seguiment en els pacients que hem vist que s'han fugat d'urgències o que no estan anant a les seves cites, intentar convencer-los que tornin a anar a les seves cites, com a reenganxar-los en el circuit de salut mental que els hi pertoqui. Sí, per això és important cridar amb un objectiu predeterminat i xerrar amb molta empatia, molta compassió, d'una forma molt propera, perquè la persona pugui fer-nos cas. De fet, és una manera de prevenir una altra conducta autolítica. I què trobes dels nostres companys? Ells també reben moltes càrregues emocionals. Sí, el 061, el personal, pensa que amb certa freqüència viu situacions que poden ser potencialment o que tenen un gran impacte emocional. Per tant, una part important de la nostra feina és treballar amb ells aquesta gestió o aquest maneig de forma adaptativa que tenen com a conseqüències de viure aquestes incidències que són greus, normalment.